pues, combatint el que es diu aquí d'una manera molt clara, el masclisme. Jo crec que els homes hem de guanyar molt amb una sèrie d'elements de feminitzar la societat, i el pacte contra la violència de gènere també passa d'una forma molt important per educar els homes en plantejaments no tan masclistes, més feminitzats, i per una altra banda, perquè les dones d'alguna manera tinguen una autoestima molt més important que els impedeix aquests plantejaments. No és el mateix un apartament turístic que un hotel. En un hotel es consumeix, es genera molts més llocs de treball que en un apartament turístic. Entonces, segurament s'haurà de plantejar diferenciadament. No és el mateix, per exemple, un municipi d'interior que un municipi com València. No és el mateix un barri que un altre. Tot això ho hem d'estudiar, ho hem d'estudiar amb una voluntat de que aquesta taxa ajude a pal·liar, pues, evidentment, l'augment de la despesa que suposa el tema turístic i ajude a promocionar el turisme. Per tant, resumint, demanar a la Generalitat flexibilitat en l'aplicació. Aplicació flexible, i en segon lloc, que en València ens anem a posar a estudiar això amb voluntat de participació i amb voluntat de discriminar els diferents sectors. Imprescindibles, com reequilibrar la presència de les dones en la cultura. I segura, sobretot, per a les dones, que avui no ho són.